Hola, què tal? Benvinguts un dia més a la Furgo. Avui hem vingut fins al port de Tarragona, fins a aquest accés d'entrada i sortida del port a l'A27, que està tallat des d'aquest matí arran de les protestes dels pagesos. Un centenar de tractors ocupen els accessos en una protesta contra el Tractat Lliure de Comerç entre la Unió Europea i el Mercosur i contra les retallades previstes a la política agrària comuna. Les protestes es sumen a les d'altres parts de Catalunya, amb una acció coordinada a l'Estat i que compta amb el suport d'altres països europeus. Bé, els motius que ens porten avui aquí, entre diversos que tenim portant a terme durant molt de temps a la pagesia catalana, estem aquí sobretot per la signatura que es té que fer els propers dies del Mercosur, en la qual no hi ha ningú en tot l'estat que estigui conforme d'estos acords que ens posen com a moneda de canvi la pagesia en altres crisis d'altres sectors. En desacord a tots aquests convenis que volen signar de la pagesia, no estem d'acord i menys que no ens tinguin en compte la paraula de la pagesia. El sector pagès a Catalunya està en crisi, la ramaderia des d'aquest hivern que està passant-ho molt malament. Per tant, el que no podem permetre és que des de despatxos polítics ens tinguin que posar en perill el nostre futur i per això aquí estirem fins al dia 12 per a que no se signe aquest tractat del Mercosur. Ens hagués agradat que aquí fóssim multitud de pagesos i ramaders més, però bé, crec que els que estem aquí estem disposats a aguantar, a donar la cara, a vetllar pel sector, i no només a vetllar pel sector, sinó per tota la nostra societat, que al final, si aquest tractat tira endavant, no només posa en risc la nostra viabilitat econòmica, sinó que posem en risc la seguretat alimentària de tota la nostra societat, i això és el que hem de fer conèixer. Crec que aquí avui som pagesos, pageses, ramaders, ramaderes. Crec que el que hem de procurar fer tots és fer bullir l'olla, hem de mirar de fer crides per les xarxes i mirar que aquí s'aplegui més gent. Això havia estat convocat de manera que tothom s'hi senti representat. Aquí cap tothom, sempre ho hem dit, el moviment de revolta hi cap tothom. I crec que si aquí hi ha gent afiliada amb algun sindicat hauria de poder fer moure a que la gent s'hi sumés, perquè creiem que l'acte que es fa avui aquí és posar de manifest que el sector una vegada més pateix una agressió i que ja no podem assumir més. És un crit d'alerta que tenim el sector tocat de mort i ja no podem aguantar més. Per tant, fem això, intentem fer crida, que la gent s'hi sumi. Sabeu que la convocatòria d'aquesta mobilització està convocada per 5 dies i volem que tindrà força i que la gent s'hi sumi. Jo explicaré una mica la situació que n'hi ha amb lo del Mercosur. Com ja sabeu, això és un problema molt, molt greu que pot arribar a patir la pagesia catalana, la pagesia europea. Sabem perfectament que ara mateix, a dia d'avui, n'hi ha molt de frau amb el producte, sempre ho estem denunciant. Ens trobem que compres una bossa d'arròs i ja no saps ni d'on és, encara que l'empresa sigui catalana. Se sap que l'arròs entra per aquí, amb el vi entra vi de fora, amb l'oli tenim un problema molt greu. Gairebé tot el producte, avui dia, sense tenir la porta del Mercosur oberta, tenim un problema de frau amb l'origen de tot el producte que estem consumint. Sempre ho diem, el producte de fora de la Unió Europea porta un munt de productes que aquí estan prohibits i la normativa de la Unió Europea, el més greu és que ho permeteix. Permeteix entrar un producte que té un herbicida, un fitosanitari prohibit aquí des de fa 20 anys i és legal. Això, òbviament, a dia d'avui ja és una injustícia total. Ja anem nosaltres sempre per darrere d'aquest producte de fora. Si ara s'aconsegueix signar aquest acord, òbviament, serà la mort literal de la pagesia europea. Qui tindrà el benefici, ja ho sabem, seran els grans megaproductors que n'hi ha a Sud-amèrica. A Sud-amèrica tenen 50 vegades més terra que nosaltres, tenen el mateix clima que aquí, fan el que volen allà. Allà un pagès normal, pagès entre cometes, té 4 o 5.000 hectàrees. Llavors, nosaltres contra això no podem competir. Òbviament, si som capaços de fer que els polítics se facin enrere de lo que estan fent,
estem parlant i estem coordinats amb companys francesos. Tenim companys francesos, igual després mirarem de fer una videotrucada amb ells. Estan a París, tenen París bloquejat. Tenim companys a l'estat espanyol, tenim companys a Alemanya, a Polònia. Està tota Europa, tota la pagesia europea denunciant aquest acord. Això no ho vol ningú del nostre sector ho vol. Llavors, hem de seguir apretant. Nosaltres sabem que si aguantem aquí amb aquest tall i els talls que n'hi ha, la gent s'anirà afegint. És feina nostra, de tota la gent que estem aquí, anar animant a la gent i dir-li: ei, no us quedeu a casa, agafeu el puto tractor, veniu aquí, hòstia, no ens deixeu sols. Això és una cosa de tothom. I hem de fer pedagogia i fer una crida a la gent, ja n'ha prou. La situació és molt clara. Nosaltres el que estem demanant és que el nostre govern s'aposi de la nostra part. Necessitem que el govern català òbviament es posi en una posició que doni suport a la pagesia catalana. No podem permetre que els nostres governs estiguin donant suport als grans tenidors de Sud-amèrica. És el que estem denunciant avui. Seguir cridant a la nostra gent, a la pagesia i també a la societat per demanar-li suport, perquè estem completament en contra d'aquest acord, perquè creiem que aquest acord suposa posar en perill la seguretat alimentària de la nostra societat i posa en perill la pagesia de Catalunya i d'Europa. Llavors, òbviament, el que estem demanant és solidaritat, ajuda i que vinguin més reforços. Que el govern vingui a on estem a negociar amb nosaltres. Òbviament, nosaltres ja no volem anar a Barcelona, ja hem anat diverses vegades, no hi ha manera de canviar la seva posició, i han de ser ells els que han de vindre aquí a reconèixer que n'hi ha una pagesia aquí a Catalunya i han de sortir també de Barcelona, que ja n'hi ha prou. Clar, a veure, ens trobem que la pagesia pateix avui dia un munt de problemes. Els acords que vam arribar a Cervera n'hi ha uns quants que no s'han acabat de complir, òbviament aquests s'haurien de complir, és una demanda, però sobretot també el que volem és que el govern rebutgi plenament l'acord de Mercosur, que faci pressió al govern espanyol i que faci pressió a la comunitat europea. Hem de recordar que la majoria del Parlament de Catalunya es va posicionar contra el Mercosur. Llavors, no té raó que el govern se posicioni a favor, quan tenim la majoria del Parlament en contra. Realment no sabem si el conseller d'Agricultura s'ha posat a la nostra disposició, ens ha trucat, però no sabem tampoc, fins que no veiem realment què és el que volem negociar, doncs quedar amb ell. La mobilització convocada per Revolta Pagesa amb el suport d'organitzacions com Assaja es mantindrà com a mínim fins dilluns vinent, quan està previst que Europa avanci en la signatura de l'acord. Els agricultors han escollit el port per considerar-lo un punt estratègic tant pel trànsit de mercaderies com per l'entrada de productes agrícoles procedents del Mercosur. Alerten que aquestes polítiques posen en risc el futur del sector i poden afectar també els consumidors. Des d'aquí, des de la Furgó, seguirem pendents de tota l'actualitat. Com sempre, gràcies per escoltar-nos i ens veiem en la propera Furgó.